conjuntament amb l'Ajuntament de Barcelona perquè aquestes obres no només estan passant, sinó que, com també plantejava l'alcaldessa, estan previstes que continuïn perquè la redacció del projecte de la fase 2 s'encavalca amb la finalització d'aquesta part del projecte. I, per tant, aquesta realitat acabarà sent tota sencera una transformació de la vida de la gent. La nostra feina, si més no, com jo entenc i com entenem el Govern de la Generalitat, i segur que és àmpliament compartida, és que la feina que fem nosaltres és intentar que la vida de la gent sigui una mica millor, que la vida de la gent sigui una mica més fàcil. I crec que aquesta infraestructura de transport públic fa que la vida de la gent de Barcelona i la vida de la gent que ve a Barcelona pugui ser una mica millor. Per què? Perquè redueix els temps de mobilitat, perquè connecta diferents xarxes, connecta metro, connecta autobús, connecta tramvia, perquè respon a la realitat que vivim, respon a la realitat necessària de combat climàtic que hem de fer i, per tant, d'oferir oportunitats i alternatives i, deixeu-m'ho dir d'una altra manera, d'oferir realitats de transport que siguin netes, que siguin ràpides, que siguin eficients i, per tant, jo crec que aquest és un exemple clar i evident. I és un exemple clar i evident on, per fer-ho realitat, no pot ser d'una altra manera que no ho fem plegats i plegades. És a dir, l'única manera que això passi, i crec que és la que hem demostrat, és que el Govern de la Generalitat, que té les competències en la infraestructura, en les vies, a mi m'agrada explicar que el Govern de la Generalitat tenim la responsabilitat de la inversió en totes les vies. Ens en falta una, que és Rodalies, que esperem que puguem tenir-la, però tramvies, metro, ferrocarrils de la Generalitat, la responsabilitat d'inversió és de la Generalitat de Catalunya i treballem de manera conjunta amb l'Ajuntament de Barcelona, amb l'àrea metropolitana en aquest entorn i, evidentment, l'Ajuntament, tota la part d'urbanització, de transport i de material mòbil, també hi treballem de manera plegats. Per tant, si no hi som tots, no passa. I el que tenim de bo és que hi som tothom. I jo crec que aquesta és una de les millors notícies, que com que hi som tothom, passen coses que transformen la vida de la gent. I avui comencem a tenir aquest exemple. Un exemple que continuarà durant els propers anys, que tindrem la capacitat, en el moment en què tinguem tota la connexió feta, d'arribar als 65 milions de viatgers a l'any. L'alcaldessa explicava el doblar de 100 a 200.000, si feu el càlcul en dies són més de 65 milions de viatges a l'any. És un increment, jo crec, que evidencia la capacitat de transformació de la mobilitat que té aquesta infraestructura a la ciutat de Barcelona. Per tant, per part meva, res més que reiterar l'agraïment a tothom que ho fa possible, a tothom que ho ha fet possible, tant responsables tècnics com responsables polítics, i a tots els que ho seguiran fent possible, perquè aquestes infraestructures són infraestructures de llarga trajectòria i que beuen del consens i de l'acord. I jo crec que això és el que tenim a dia d'avui i això és el que nosaltres ens comprometem a continuar fent, a treballar pels barcelonins i barcelonines com a Govern de la Generalitat, perquè treballem per la Catalunya sencera, a Barcelona, a les Terres de l'Ebre, al Bages, al Vallès o a qualsevol punt del país. El que volem és que la vida de la nostra gent sigui una mica més fàcil i una mica millor. I amb iniciatives com aquesta, jo crec que en tramvia, alcaldessa, la principal al país, i també us puc dir que tenim el tramvia, el tramcamp, al Camp de Tarragona, que serà un altre tramvia que transformarà la vida de la gent, i els estudis que coneixeu dels diferents tram arreu del país. Per tant, intentar que vagin apareixent oportunitats de transport públic, de mobilitat neta, de mobilitat eficient, per tal que la vida de la nostra gent sigui una mica millor. Moltíssimes gràcies i jo crec que avui ens podem permetre somriure una mica perquè la realitat de la connexió està una mica més a prop. Moltíssimes gràcies a tots i a totes.